Avui inaugurem la xarxa Alumni Diplocat, que vol aplegar aquelles persones que han rebut formació en integració europea i relacions internacionals durant els 40 anys d'història del Consorci, des de l'any 1982, en què es va crear el Patronat Català Pro Europa i que, evidentment, s'hi vulguin adherir. Soc becari diplocat de la promoció 2022-2023 i, de fet, actualment encara estic acabant el meu màster de 2 anys. El primer any el vaig fer al Col·legi d'Europa, a Natolin, a Polònia, i el segon any encara l'estic cursant a la Fletcher School de Tufts University a Boston, als Estats Units. Hola, soc la Màriam, vaig ser becària diplocat el 2017-2018 i vaig estudiar al Col·legi d'Europa. Vaig ser becari l'any 1983, de fet vaig ser el primer becari i em va permetre la beca estudiar al Collège d'Europe a Bruges, a Bèlgica. Vaig estudiar a l'Institut d'Estudis Europeus de la Universitat Lliure de Brussel·les, la promoció 92-93. Vaig ser becari del Patronat Català per Europa a l'any 89-90 a la Universitat de Nancy, a França. Jo vaig ser becària del Patronat Catalunya Món a l'any 2010 per anar a la Universitat de Maastricht a fer un màster en Dret Internacional Econòmic. It's great to see that Diplocat is paying attention to its alumni.